tornem una setmana més amb el Power Ranger blanc d'este programa, que és Juan Cardona. Hola, Juan. Explica per què eres Power Ranger blanc. En teoria, jo no he vist mai el Power Rangers, però Kiko, que és un senyor major, m'ha explicat que és perquè el Power Ranger sempre va però no suma res, no? O No, com era? home, És no. al revés, que no va Vale. sempre. A veure, Estava tirant-me més per terra de lo Sí. que és. el- l'equip normal són 5. La vale? lectura, Eso. la lectura psicològica de lo que acabes de fer és claríssima. La meva psicòloga està escoltant això, no crec, però No per favor. porta res al programa. A veure, en este cas era perquè sempre eren 5, que no em fas dir rotllo el roig, blau, groc, Això, vale, és color. veritat. Entonces, el verd, anava al principi, el verd i després el blanc, que sabeu que sempre Power Rangers sempre tenia una seqüència molt pareguda, que era com els robots dels 80, que primer lluiten, no funciona, i després acaben ensamblant un Fusionen, robot gran que trau una espasa láser i partix a l'enemic Com a en dos. exemple de no aprendre res, saps? De tots els programes anaven de lo mateix. Però avui no venim a parlar però de espera, Power deixa que Rangers. acabe la història. Ai, perdó. Che. Ah, bueno, entonces, Me el vaig Power avorrir Ranger- ja. el robot funcionava en 5 i ja eren capaços de matar l'enemic, però a voltes n'hi havia el verd, que després era blanc, perquè com que es moria pel mig, Ah, no sé vale. quin rotllo, anava només a voltes. Entonces, quan anava el robot era millor, però com no era imprescindible. ¿Vale? I entonces... Però això sóc jo el Power Ranger Claro, blanc. Juan és el Power Ranger blanc, perquè si li dius que és imprescindible s'agobia, i entonces a Juan li han comprat un micròfono blanc per a que És siga veritat. ajustat al Bueno, seu rol. ara mateix el tinc negre, No, però claro, perquè no per, tenim... perquè avui el micròfon està al color de la tua ànima. És un ¿Verdad? micròfon que el test de Rorschach va canviant de color. Juan, eres imprescindible per nosaltres. Moltes gràcies. Però no venim a parlar avui de Power Rangers, sinó d'un tema que en realitat està una miqueta connectat, que són màquines explotadores, bàsicament. És a dir, totes les màquines. Sí. No, però en concret, és a dir... Que no màquines que exploten. Tu saps que els patinets elèctrics exploten? Sí, i Pues jo no ho igual sabia. Que Samsung, estos que reventaven i no te'ls deixaven pujar a l'avió. Pues en fi, és que em van dir l'altre dia que estaven prohibits en Barcelona en el metro per això i en realitat estan. Però bueno, no vull quedar-me més enllà del tema. La qüestió és que s'ha posat de moda un chat estos últims... Se ha posat de moda. M'encanta la explicació. Sí, hay un nuevo player en la ciudad. Bueno, Se llama chat. S'ha obert un chat basat en intel·ligència artificial que la Es idea... diu chat GPT. Així és, anava a dir-ho, però Ah, no. vale. Mansplaining. Mansplaining. És que Totalment. des del programa que van fer del feminisme que no, Crec que vaig no hi ha que llegir-me manera. més narrativa feminista perquè no m'està clar. No estàs entenent com la meva veu tractar-te, la femenina. veritat, no. Bueno, la qüestió és que ha tingut molt d'èxit. O sigui, és una prova que està funcionant molt bé, bueno, encara que aparentment no li està anant molt bé la selectivitat, perquè les respostes són ambigües, escriu com si escrivira en El País o una cosa així. Bueno, però a mi em pareix un millor indicador. A veure, es veu que va aprovar el País, no? El País va fer que ChatGPT es presentara la selectivitat d'història. I l'han avaluat 3 persones i al final va eixir en un 5 raspat. Bàsicament, però bueno, o sea, lo que passa és que dona, per això dia que és com si escrivia en El País, perquè dona, no vol mullar-se en res, dona respostes molt ambigües i no, li costa molt el context històric. És un home. Sí, és un treballador tipus del grup Prisa. Sí. Però bueno, és que m'ha recordat molt a un llibre del que vam parlar una volta, que és un llibre que a mi m'ha encantat perquè des d'entonces sospite que sóc un bot, no sé si ja sabies que anava a parlar d'aquest llibre, que és Programados para crear, que una de les proves que fan per a veure com escrivia la intel·ligència artificial fa uns anys va ser començar a escriure cròniques de futbol i d'esports perquè realment són les més fàcils i les van posar a llegir al personal i la gent estava com molt ofesa que estaven molt mal escrites però totes eren de persones humanes perquè realment era indistingible si estaven escrits. Home, però és com les cròniques de Rajoy, d'aixes del Mundial, que estaven molt mal escrites, que les dictava ell per telèfon, però que realment no eren molt pitjor que el tipus... Alemanya és Alemanya, no? Vull dir que les podia fer un ordenador. De fet, com que van posar al xat GPT o a fer cròniques de Rajoy i en 3 cròniques de Rajoy va clavar totalment l'estil. O sigui, perquè és com molt fàcil de copiar per un ordenador. Bueno, després és que estan els que diuen que no poden patir i per tant no saben, o sigui, no coneixen la existent... Fantàstica. Això t'ho vaig passar jo tu, no? Sí, m'ho vas passar tu. Però qui ho dia, això? Era, o sigui, un cantant que el nom, evidentment, no me'n recorde, però que li havien passat una cançó i dia, bueno, l'apocalipsis va en bona línia, diu, perquè aquesta cançó és una merda, perquè la intel·ligència artificial no sap el que és patir,
I per tant... I sense patir no hi ha cançons bones. Dia, sí, no me recordo qui era, però era com dir, bueno, pues, suposo que el patiment és el que fa millor, no? L'argument que més ens agrada... Pa acabar amb el catolicisme. Sí, Home, no, es tracta de... Mira Shakira, que cada volta és un èxit millor que Claro, l'anterior. exactament. Shakira, la religió, l'art, la discapacitat... Lo que fa estava millor. pensant és que esos robots que vas fer tu van por a xerrar de futbol i d'esports i no sé què, i per què no van xerrar de maternitat? Que són homes, i per perquè tant... era un robot home. O sigui, Home, voleu dir que a partir de tota la narrativa femenina i tal no podria reconstruir una dona absolutament... Perquè teòricament la literatura mos costa mons que no coneguem, no? Bueno, jo només vull dir que si este no programa monem. tindrà molt més sentit si escolteu l'anterior, perquè crec no, que està molt van en ordre és seqüencial. lineal com el desenvolupament. Exactament. Però bueno, Vale, va. el tema és que una de les coses que l'acusen és que és una miqueta diplomàtic, no? Però és que hi ha hagut un programa darrere basat en intentar identificar... Perquè al final, un xac com este, com qualsevol xupla d'internet, i no sé si recordeu aquella prova que van fer en Twitter que va tardar un parell de dies en fer-se nazi el bot, no? Aleshores tenen un equip basat en intentar identificar discurs d'odi, coses de pornografia infantil, o sea, tota classe de coses per a intentar evitar-ho. Entonces queda bastant neutralitzat, però això aparentment ho està fent un equip de gent de Kènia que cobra menys de 3 euros l'hora. El qual és... No, un euro l'hora. Un euro l'hora. Sí, havien dit que un euro l'hora. O sigui, que realment és fantàstic. I era una miqueta el leitmotiv d'aquest programa, que tu puedes fer la tecnologia més avançada del món, però en el fons gastes el mateix tipus de gestió laboral que per arreplegar cotó en Alabama. O sigui, és que Marx estaria fent-se palles a dos mans si estiguera viu dient, hòstia puta, vull dir, no s'ha innovat res. No, i bueno, que el Fordisme i que en general qualsevol procés industrialitzat a posteriori, no? Vull dir, al final, o sigui, hi ha una de les coses que porta molt de temps desmentint-se, no? Que diuen que seria més fàcil substituir, o sigui, que vindrien els robots i ens substituirien en coses mecàniques i al final resulta que estan substituint en coses molt més creatives, però les faenes de merda, els bullshit jobs segueixen sent nostres i damunt cada volta pitjor pagats. Vosaltres sabeu el portal que feia aquestes coses, que té prou anys, que per a fer outsourcing d'este de faenes informàtiques es deia Mechanical Turk. I vull dir, que és el nom més racista del puto món. Hòstia, clar, no ho havia pensat. Sí, claro, vull dir, com fitxes un turco, i bàsicament són turcs, indis, A veure, africans... puc dir turqui i ja ho deixes ahí. Bueno, no sé si és xinos des que abans es dedicaven... Se'n recordeu l'època del World of Warcraft, que va haver tota una indústria de xinos que antes del tema de les criptomonedes, xinos es dedicaven a fer or del World of Warcraft, que tu podies gastar diners i podies comprar el rotllo espases, arcs màgics i coses dins del joc, i eren xinos que estaven fent en el joc només faenes de tipus secundari que eren per a treure or, perquè després, rotllo blanquitos, li compraren l'or als xinos. Quico, estàs fent narrativa masculina, no t'entenc. Sí, vull dir, era... Sí, Però saps quin joc dic? Sí, Sí, o sea, vale. el conec, però no conec el Vale, pues funcionament això intern. suposa que tu tenies dos... O sea, tu pots fer-ho com meritocràticament, poquet a poquet, o gastar-te pasta per a tindre armes millors, tal. Però els xinos dedicaven només a les faenes secundàries, no divertides, i per a viure dels europeus. I aquest és el tipus de faena que els xinos, quan han deixat de fer Orwell Warcraft, s'han dedicat a fer faenes a 1 euro o 2 de l'hora per a tal, després han fet el tema de bitcoins i mogudes, i ara es dediquen a estos rotllos. és lo mateix que hem fet Però bueno. en l'economia física. No, lo mateix. El tema és que, o sea, lo que es coneix com a economia de plataformes o gig economy, que bàsicament és molta faena que, diguem, en el món físic consideraríem mercat informal, perquè funciona, no declares, perquè tens faenes de merda, però és que damunt et paguen per tasques, paguen una misèria, i en general deixa la gent en una autoestima destruïda. De fet, una de les coses, no sé si l'article en el que parla sobre els keniates que es dediquen a fer aquesta faena de control de l'algoritme, estan tots traumatitzats, perquè la seva faena és identificar material del dark web que tinga que veure en violència extrema, en això, pornografia infantil, pederàstia... Tràfic d'òrgans. Sí, o sigui, tot lo més... I evidentment, estar exposat, perquè clar, imagina que també paguen per tasca i per això és tan barat, estar exposat moltíssimes hores a això, acabaràs
puto Claro, però és traumatitzat. que, a veure, el tipus de feina desagraïda d'un sector puntero i que a tu t'agrada promoure és igual que el turisme. Està sustentat sobre que n'hi hagi sud-americanes netejant i deixant-se els braços i destrossades per a que tu vengues una cosa guai, per a que tu vengues que tens una indústria informàtica de puta mare. En teoria és graciós perquè ChatGPT originalment OpenAI, que es diu la matriu, era una associació. I era una cosa com sense ànim de lucre i tal i qual guai, de la qual de sobte comencen a clavar-se mogolló de superempresaris d'estos, dels de Silicon Valley, i cada volta més s'està convertint com en una cosa com molt D'especulació molt corporativa. I de fet el que estan fent per a aquest tipus de tecnologies és estan tirant, que aquesta setmana està aixint, Google, Microsoft, tal, estan tirant milers de treballadors al carrer, Twitter... Google han fet fora a 12.000 persones o per ahí. I al mateix temps estan anunciant inversions de desenes de milers de milions de dòlars que van a OpenAI. OpenAI és n'hi ha que dir, també és el mateix que feia els quadres aquells d'un dinosaure jugant al tennis i aquestes mogudes, vull dir que és tota la mateixa matriu, que era una cosa, dic, sense ànim de lucre, que estan copant els multimilionaris i, evidentment, si la gran majoria de donants són multimilionaris macroempreses, per molt ànim de lucre... Però, crec que això ho parlava en un dels primers programes, que és una miqueta el que ha passat en tot el que s'ha fet open source, que coses que s'han fet en comunitat i tal han sigut captades per grans empreses i han sigut la base de les seues multinacionals i ha sigut com una espècie de capital furtat. A mi d'este tema m'agradaria que parlarem més quan parlem de Mars Juega, perquè pense que connectarem cosetes. Sí, perquè en la presentació de Mars Juega, un llibre que parlarem pronte, César Rendueles connectava en el tema de la cultura lliure. I ara, jo no sé si molt de la gent que segueix el programa, per la mitjana d'edat, jo crec que sí que se'n recordaran de l'època del software lliure, les descàrregues, tal. Ara les plataformes, és el que diuen, les plataformes s'ho han petat pràcticament tot. Ja no n'hi ha cap grup de música que penja les coses en Creative Commons. No. Vull dir, ara queda una cosa de programadors, de GitHub i de coses d'estes, però abans... Ara l'única conseqüència d'eixa onada que veus aquí és que els Chatter Sound System no estan a Spotify. És veritat? I que originalment crec que alguns dels primers discos d'Espencat estaven com en Creative Commons i després van passar a lo normal perquè es van veure que és que perjudicava el propi grup. O sigui, és que va haver un punt que la pròpia dinàmica de distribució, quan la gent va deixar de baixar-se discos i els escoltava en streaming, ja era contraproduent per a tu mateix. Vull dir que ja no era com una opció estètica o tal, sinó que anava en contra. I era com Linux. Linux era una cosa molt de guai, que anava de bé, per a programadors, fonamentalment. On va tindre el problema? Uno, en el tema de jocs, que no ha pogut tindre l'expansió del tema de jocs perquè han deixat de suportar-ho. I després, sistemes operatius com el d'Apple realment és una modificació del core de Linux, diguem, privatitzar i comercialitzar. Sí. Vull dir que el que han fet les empreses és agarrar tot eixe acervo, no sé com es diu en català. Sí, és com una espècie de... La idea com de repositori, no? Agarrar aquest repositori i bàsicament privatitzar-lo i gastar-lo. I que és el que fa Apple, originalment està basat en coses de cultura hacker i tal. Però, claro, ja, si eres programador, si eres programador encara, però si treballes en temes de vídeo, d'àudio, disseny, no n'hi ha programes. Els programes bons no estan per a Linux. No. I des d'aquest moment, gran part dels professors que gasten l'ordenador de forma intensiva queden fora. I ahir hem vist molt com la captura, i crec que en la intel·ligència artificial anem a veure, si no és que estem veient ja, una captura brutal de la moguda. Però tornant un poc en això, però tornant al tema dels bullshit jobs, sí que és veritat que en un primer moment, quan neixen totes les o es parla de les IA i de la robotització, sí que tots creien que això anava a salviar-nos faenes de merda. Però ara a última hora ja tots els papers, llibre, el que sigui, hasta Enric Juliana va escriure un llibre que es deia Mentre ven els robots o Esperant els robots, no sé què era el senyor. Que vergonya, bueno, ja. Lo que anava és que... No pot ser... Lo que venia a dir ell és que la feina que carregaràs és a la persona que estava tenint el banc, igual en turisme carregaràs a la tècnic de turisme o a la persona eixa, i tu al que llava, al que planxa, tota aquesta gent no vas a llevar-la, llevaràs a càrrecs mitjans. És absurd plantejar que la tecnologia per si mateixa va a definir el futur. Al final depèn molt de qui, o sigui, en interès de qui es canvien les coses. És obvi que una persona... És a dir, mira, una de les coses que en el llibre de Bullshit Jobs es parla molt és que els càrrecs mitjans alts són els que normalment menys pinten en l'empresa, perquè no tenen funcions... Però no van a carregar-se a aquest perfil. Que ho parlaven també de les fàbriques de cotxe, no? Quan comencen a
a desaparèixer gent que treballa en les màquines, apareixen gent de coll blau i gent que no té funcions concretes. Aquestes feines probablement és fàcil que acaben desapareguent perquè són de control. Vull dir, és com en la pandèmia aquest tipus de control s'ha seguit fent i no necessàriament... Però vull dir que evidentment, si tot està pensat en maximitzar el benefici d'una empresa, la idea és la de sempre. Baixaran intentar eliminar costos i el cost de personal és un cost molt fort, no? Vull dir, una de les coses que en el tema de Google, per exemple, ha passat, no sols han tirat 12.000 persones i estan invertint en temes d'intel·ligència artificial de manera bàrbara, sinó que hi ha hagut una pressió grandíssima perquè no sols a la gent fer fora, sinó que pressionen per a baixar-los el sou a la gent que han mantès. Perquè estem en eixa ona, no ens enganyem. Però és que al final, una que va dins de la pròpia dinàmica això de rotllo augmentar desigualtat, lo que siga, va un poc en ese rotllo, i després jo pense, imagina't ser tu l'enginyer que està ahí dissenyant la IA, i tu estàs dissenyant la IA i saps que després o vas cap a baix o te'n vas molt cap amunt, perquè possiblement tu és el primer que et peten. Perquè o estàs tu per damunt controlant la IA, ja te'n vas a una faena manual o algo molt per baix de lo que has estudiat. Sí, saps que tota aquesta gent és la que van a per tu. Però el que descriviu és, ho dius antes tu, Andrea, el tema de robotització, mos diuen, claro, les feines que desapareixeran, n'hi ha que pensar un Burger King, no? Una cosa d'estes. Sí. O sea, el panel, tota la part... O sea, la conjunció de desaparició de diners en paper i la targeta i tal, el panel, tot el que era facturació i tot desapareix, la gent que està torrant i no sé quant, segueix ahí al mateix puesto. Vull dir, t'has carregat i el supervisor continua existint, no? Vull dir, però és que a més sembla que la funció de les mans és molt difícil de reproduir en màquines. Ara estan... Crec que n'hi ha no sé si heu vist vídeos, no?, de diferents projectes per intentar agafar coses en certa... O sigui, com en... Com es diu? Com motricitat fina, és? Sí, això a les màquines els costa moltíssim. Aleshores, n'hi havia uno que era una espècie d'espagueti, com si fos un polp, que ahí sí que tenia capacitat d'agafar coses, no? Perquè vull dir que estem en aquest camp estem molt lluny encara de poder substituir determinades coses físiques que són de treball dur, vull dir que és de negres que fan cotó, en el fons. Sí, no, però... I que el tema després és de rentabilitat. Vull dir, és que va eixir-te tu més barat eixa màquina que pagar-li 4 perres als tios de Kènia? Vull dir, és que t'eixirà més barat? Sí, perquè a veure, si anar a collir ja és. Perquè jo sí que això normalment a mitjà termini és a dir, que és el que passa en la substitució de les màquines. O sigui, tu mai tens sempre la màquina, diguem, més moderna, sinó que t'esperes una miqueta a que puguis rendibilitzar lo que has comprat. Però inclús tenint les màquines més modernes en el textil, al final resulta que han tornat a Bangladesh. Que paga una merda. Vull dir que també pots tirar cap arrere, saps? Que és tan fàcil com... Sí, bueno, ahí també hi ha un rotllo que és més complex de que cada volta més vols tindre, i a més ho diuen ja estas fatxes, no? De que vols tindre centres de dades i fabricar coses estratègiques, que pot ser la sanitat, però també coses com el de tèxtil, en el tema de les mascaretes, que ho vols tindre a casa perquè pots tindre un desastre, no? I això anem a recuperar-ho, té que veure la globalització. I inclús crec que feines d'estes que siguin delicades, que siguin tratar dades, va estar cada volta més prohibit que te'ls endugues. Per exemple, la Unió Europea té un sarau fort en Silicon Valley per això. Diu, no, tu les dades europees no te les pots endur. I, de fet, els de Facebook tenen un problema en això perquè, si no, no els és rentable. Si tens que contractar europeus per a tractar dades europees, se'ls va al traste la comptabilitat. I això passa. Jo crec que l'altra cosa que sí que van a ser capaços de substituir són els acadèmics que traten papers. Perquè si tu li preguntes a ChatGPT que t'analitzi en forma marxista o de Foucault coses, ho fa cutre, però ho fa com un estudiant de grau. És que està a poc de dir-te... Jo li vaig dir que vaig passar a vosaltres que m'analitzara com si fos Rosa Luxemburg i li he dit com que gaste diferents teòrics marxistes i liberals a analitzar coses. Analitzar la societat sumèria com si fos Rosa Luxemburg. I em dia, no, tal, lucha de classes en el templo, no sé quantos. I li dic, ja, però ahí no n'hi ha explotació de plusvalía. I fa, ja, tienes razón, no sé què, tal. I dic, hòstia, és un estudiant ja espavilaet, carota, és un estudiant jeta, sí. Però és que això en 4 o 5 anys... Però és que jo tenia molts d'eixos en la meva classe, la veritat, que no crec que se'n vaig a... Clar, però és que I el problema és que carregaràs a molts tios, Vull dir que farem a tots això. Sí, però crec que es carrega molts acadèmics, perquè el gros de papers de ciències socials, que són purament especulatius,
van a passar a ser inútils perquè és gent que bàsicament argumenta i t'explica el cine a través de no sé quantos. Això és completament inútil i ho pot fer la màquina. I que tens totes les dades disponibles. disponibles. Efectivament, però crec que l'altra variable que té és que això, la manera que tu ensenyes, quan tu vas a poder fer un assaig i quan un estudiant va poder fer un assaig, li demanes... És graciós, perquè en el fons el que intenta provar l'article del País és nosaltres no som substituïbles, Virte. Ja, no, que deuen tindre un pànic de la hòstia. Però que si tu el que ensenyes als estudiants és pots fer un exercici sofístic sobre història o no sé quantos, la màquina ho farà millor que tu i, per tant, hauràs de preparar al món... Perquè, clar, crec que això és important, el rotllo de que tu ja no podràs veure que ja no és plagi, ja no és del rincón del vago. Ho ha fet una màquina. Com vas a distingir si la màquina escriu igual de bé o igual de mal que un estudiant mitjà? O sigui, la màquina escriu ja molt millor que la majoria de gent que veus per ahí. Entonces, hauràs de començar a ensenyar a la gent d'una altra manera o exigir una altra cosa que no puga fer una màquina. Educativament crec que obliga a replantejar-se com fas raonar a la penya. Encara que no sé... És a dir, sabent com funciona la institució educativa, crec que abans generaran un filtre que detecte si està escrit per una màquina que plantejar-se haver de canviar alguna en el model educatiu. No, i a més... Estem contra el plagi i l'important és lluitar contra el plagi. Sí. Ho dic perquè... És la lluita contra el copyright d'aquest moment. En la pandèmia la major part de professors seguien fent classes magistrals de 2 hores. Sense... I les gravaven en YouTube i ja està. I ja està, vull dir això. Per lo mateix que dius tu antes. Perquè és una empresa, en aquest cas unes persones que han fet una inversió i aquesta inversió la tenen que amortitzar hasta que s'acabe. Però això és com els carguillos que té el PSOE i companyia de que els han criat de que l'Estat no té que intervenir en l'economia i totes aquestes mamonaes. La Unió Europea està canviant, els Estats Units canvia, o sigui, està canviant tot, però tens a la clon d'Andrea, a la senyora Calviño i companyia, dient, no, eso no és així. Vull dir, i espero que dius tu, perquè aquesta gent ha fet el doctorat i ha fet una carrera edificar sobre la idea de tal. De fet, a la teva facultat, Andrea Tespenya, que ha fet la seva tesi de dret mercantil dient que no se pot intervenir en l'economia, la realitat s'ha pixat i s'ha cagat en tota la seva feina acadèmica, però aquesta gent no és que diguen m'equivoqué, no, aquesta gent va intentar amortitzar-ho. Claro. I crec que faran això. Faran antes un control antiplagi que detectar-ho i a més li posaran un nom progre, rotllo tirant o una cosa d'aixes de lo que fa la Generalitat de dir-li Itaca, tirant, no sé quantos, saps? És terrible lo d'Itaca. O sigui, no sé si els nostres seguidors saben a què es dedica el programa Itaca, però... És control de faltes d'assistència i mogudes d'incidència. O sigui, faran un programa... És distòpic amb mogollon. Faran un programa que això li posaran nom de fuster, rodoreda, tirant, una moguda d'estes que fereix cap a... Ja que estem podrint inventar-se una IA que compartirà notes de premsa i mos estalviem millonades en untar a les periodistes. Perquè... No, a veure, ara tenim com una tecnologia més analògica que sabem que gasten en ajuntaments que coneixem, que és agarrar la nota de premsa d'un altre poble i canviar-li el nom. I ja està. Vull dir, les bases... Les bases, el que fan els assessors, o jo recordo una llei d'ací de la Generalitat, que no sé si va ser Podemos o un altre, van agarrar una andalusa, van canviar el nom de la comunitat autònoma i totes les lleis estaven referenciades a les andaluses. I els van cridar l'atenció, van dir, home, l'amor de Déu. És que dius, vols dir-me a mi que una IA ho farà pitjor que els diputats, funcionaris, assessors en exercici? Lo dudo. Algú els plorarà. Lo mal de la IA és que si es presenta, claro, si no té els keniates controlant això, possiblement es torne fatxa i legisle fatxa. En plan, o sigui, pitjor que... els keniates l'estan salvant a la humanitat. No, jo crec que si tu leves una IA, tot el material jurídic de la Generalitat, dius que fas, es torna associata. Vull dir, automàticament, saps? No n'hi ha que barallar-se. Respecte als procediments i la gent llei... major és important i està sempre ahí. La llei 39-2015, no, el procediment és molt important, tal. Però, claro, en el tema de la IA, les palles mentre que comencen a fer és que n'hi ha que canviar l'administració, una administració basant en la política pública i no en el procediment, i dic, que jo lo vea. Però és que tu dona compte que tu ara, l'administració en general, està entrant en l'administració electrònica esta. Entrant, ja diu, està. ja. No, vull dir, Los huevos. Porta entrant 10 anys. Però que està entrant més o menys i ja està obsoletíssima. Vull dir, és que la IA jo crec que nosaltres no la veiem. Crec que hi ha un estudi... En lo públic jo pense que no. No. De fet, hi ha més estudis sobre l'efecte dels algoritmes en el sector públic que el sector públic estigui aplicant ningun tipus de... No, perquè a més no... És que la gent escolta algoritme i jo trobo que pensen Facebook, TikTok, no sé què, fatal. Home, però claro, és que l'està dissenyant un tio en Califòrnia. Si igual el dissenyes tu aquí... Ara que es diu TikTok, avui he descobert una cosa que sí que m'ha paregut increïble, que és que la gent pensa que TikTok funciona en base a
dades de l'algoritme i que tenen un equip de persones decidint quines coses es fan virals i quines no, i que han descobrit que la gent fa males pràctiques, rotllo que agafa vídeos seus, o sigui, que la idea és una miqueta que això s'està pensat principalment per atraure marques i a influencers i a gent famosa, però vamos, que la gent també utilitza per a que la seva família siga famosa, etc. Fent soroll, però aplauso al comunisme xino. O sigui, fan el que fan. O sigui, què tens? Excés de mà d'obra manual. Poses la mà d'obra manual. Ho decideix un comitè. Estic segur que n'hi ha un militar o un càrrec del partit a càrrec. I ja està, vull dir, el Xina ens està ajudant a tots. Ara tots volen copiar a TikTok. Ara Estats Units i Europa diuen que n'hi ha que intervindre més en l'economia i, a més, l'argument que et donen per a que totes aquestes coses és que els xinos ho fan i n'hi ha que competir globalment. O sigui, anem a fer una política progressista per a competir. Ho fan pel motiu equivocat. Bueno, que jo lo veia. A veure, és que també... Però escolta... Que jo lo veia perquè en el tema del Next Generation també, en teoria, anàvem a... El tipus de senador republicà... El tema és que ho està decidint un puto càrrec del PSOE a on aniran els diners i ja saps on van, al puto port de València, a l'ampliació de la carretera... Però perquè són subnormals. Però tu mira el perfil de senador republicà... Parlar de política pública ja hem despertat al Juan. Mansenc. Sí, però... Juan estalla y dice verdades. Juan estalla y dice verdades. Però tu mires el perfil de senador republicà més fatxa que pugues imaginar, ja està dient que diu, bueno, jo tinc les meves teories sobre el lliure mercat, però els xinos ho fan i la seguretat nacional és el més important. Vull dir, que els que tenen algo de cervell, ni que sigui pel mal, vull dir, que ja estan ahí, i és obvi, i els xinos tenen això en el cap i no van a deixar-li a un algoritme que jugui amb foc. És evident. Vull dir, aquí... És que quan escoltes això no te'n record, no vols ver el cap al rotllo ese de quan estava la Unió Soviètica dient, no, els partits socialdemòcrates i Europa i Estats Units es van posar en el keynesianisme perquè n'hi havia la por de que el comunisme explotara. I és, pues igual és algo rotllo similar a estem en el mateix. És el mateix, saps? Ui, pues esto lo estan fent i els va bé, saps? I està moguda, claro, però sí, la principal resistència és el que dius, és la gent vella i la resistència és corporativa. N'hi havia un estudi esta setmana de que el 80% de gent que inicia un tràmit telemàtic en la Generalitat Valenciana l'abandona perquè no entén el que té davant de la cara. Vull dir, és que això és la realitat. Vull dir, la realitat és que tenim això. Però és que, és a dir, què ha passat en qualsevol cosa que ha tocat l'administració, que s'ha traduït el funcionament normal a lo electrònic. És a dir, les noves tecnologies que segueixen dient-se... Sí, no? Però és a dir, és com el tema de que et signen en totes les pàgines una cosa que està firmada en digital. Pues, escolta, jo què sé. Jo recordo quan en 2019 va fer... Se'n recordeu la xerrada que va fer Andrés Bosch ahir, que van fer el desnivell? Ah, sí. Sí, que va dir que... Tu estaves. Sí, tu estaves també. Era a Xàbia en el context d'eleccions que vam dir, portem Andrés Bosch. Portem Andrés Bosch. Segur que porta al final de els 4. No, però lo divertit és que ell va dir que ara l'administració podia obligar-te a relacionar-te en ella per mitjans electrònics, no? I que recorde que va haver gent major que va dir, a mi no poden obligar-me cap a que era un dret. I va dir, sí que poden. I va haver com un disgust de persones majors de dir, hòstia puta. Home, persones majors i no tan majors, perquè relacionar-se electrònicament en l'administració és jodido, no accepta la meitat dels certificats digitals quan hi rota, no si les pàgines web no estan fetes per a telèfon. Però Andrés ja ha fet la gran aportació, que és l'algoritme és un reglamento, que és el que a ell li importa. Andrés li tenim moltíssim amor, troba que sempre que vinc jo el nomenem. No, però jo sempre em parlo d'Andrés, que li dic, Andrés ha arribat a la conclusió que l'algoritme és un reglament. Això és el clip by del programa, perquè sempre pica. Per que jo compartisca. I dic, no, però a veure, és de veres, vull dir, és curiós que l'única persona que pareix que de la Universitat Valenciana, en general crec que del País Valencià, que li importa la intel·ligència artificial, a banda del xiringuito ese loco d'amics de Ximo Puig, és Andrés i el grupet ese on treballes tu, no sé quina unitat és esa, i només han arribat a la conclusió de que és un reglament. Vull dir, s'han quedat com en molt tard. No estan fent altres coses. N'hi ha molt més treball en el tema dels sesgos dels algoritmes, vull dir que s'ha fet treball interessant. Que és racista, no? I que és, bueno, o sigui, el tema de violència de gènere... Vull dir que és xungo. Sí, això és una bona conclusió. És xungo. No, a veure, el debat està guai, No, hi ha molt de debat. Jo crec que hi ha un tema complicat, i és que, bueno,
que compren decisions els algoritmes és molt més complex de lo que la gent es pensa i per tant intentar regular el respecte no és tan senzill, però bueno. Sí, no, però a veure, més del burlar-se Andrés, crec que l'aportació de que un algoritme al final funciona com una reglamentació pública i per tant la té que sotmet a control democràtic és una idea interessant. El tema és que la fan juristes perquè els informàtics estan guanyant pasta i ja està. Sí. Bueno, ara que els han tirat de Google igual venen a treballar. Igual redescobreixen el seu sentit comunitari. De la regulació me recorda que en el 2020, en ple confinament, Roy Covey i tal van escriure un article del tema de la Unió Europea i ja anava, que ja estava tot el món en aquestes coses i és, jo què sé. Va, Roy el portarem un dia. Roy sí, o sea, un dia un no sé com dirà. Hem obert molts melons per ser un únic programa. Veus? Bueno, Juan pensava que no tenia res que dir. Però n'hi ha que deixar-se melons oberts. No n'hi ha que deixar melons oberts. El Power Ranger blanc importa, no per ser blanc. Exactament, I no per ser blanc és superior, Cuidado. El supremacista. Bueno, ho deixem així, que se m'acaba el temps. I bueno, no conclous res. Adeu. Fins la pròxima. Salut i tecnologia. Adeu. Adeu.